L'ordre del dia de la sessió ordinària. El primer punt és la presa de possessió del càrrec de diputat per part del senyor Joaquim Felipi Gallolà, el qual demanaria que s'apropés per jurar o prometre el càrrec. Sisplau, senyor Felip. Prometo per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de diputat a la Diputació de Girona, amb lleialtat als reis i servar i fer servar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Moltes gràcies, senyor Quim Felip, en nom de tot el plenari de la Diputació, que tingui molt bona feina en aquests mesos que queden fins a final de legislatura i serà molt benvingut, i en les properes setmanes en el ple de Cartipàs ja se li assignaran les funcions, li fem entrega del PIN constitucional d'aquesta casa. Moltes gràcies i benvingut. Gràcies. Abans de començar, fer d'errates institucional al PIN. He dit constitucional, el PIN institucional. En tot cas, començaríem ja per la pròpia ordre del dia, que és el punt 2, lectura i aprovació, si escau, de l'esborrany de l'acte de la sessió ordinària. Algun aclariment? No? Per tant, senyor secretari, s'aprova. Aniríem al punt 3, que són els decrets corresponent al mes de juny. Alguna intervenció? Sí, és una intervenció per anunciar que en aquest ple i de forma excepcional no faré preguntes al voltant de cap decret perquè aquest matí he estat una hora i mitja intentant entrar al firmador per analitzar els decrets, m'ha sigut impossible fer-ho i per tant, per una qüestió tècnica, no puc preguntar sobre els decrets de l'últim mes, malgrat m'hagués agradat, com faig en tots els plens, poder esclarir dubtes al voltant dels mateixos. Gràcies, senyor Salellas. En tot cas, ho lamento i mirarem quina ha estat la circumstància que ho ha impedit, però en tot cas podran fer acumulació de preguntes en el proper ple dels decrets d'aquest mes passat. Aniríem en el punt 4, que és la ratificació de les resolucions que ho requereixen, que en aquest cas no n'hi ha, i el punt 5, que és la informació de presidència. Assistència a actes representatius a San Francisco, la presentació del projecte Flood Preventor a Barcelona, a l'elecció i nomenament i presa de possessió del nou president de la Diputació de Barcelona, a Caldes de Malavella, l'assistència al ple extraordinari i bateig de la plaça de l'Ajuntament amb el nom de plaça 1 d'octubre, a Pals, a l'acte de protecció del coral vermell al litoral català, a Olot, a la presentació de la compra del volcà de Santa Margarida. Com a visites, el despatx de presidència amb les alcaldesses d'Anglès i Vilobí, el despatx de presidència amb el conseller d'Interior, honorable senyor Miquel Buch, a Barcelona, reunió amb els presidents de les diputacions catalanes, com a entitats i particulars, més 12 reunions en les que destaquen també la de la Federació d'Hostaleria i la Fundació La Ciutat Invisible, com a reunions de treball, la Junta de Govern, la Junta de Portaveus i President, les rodes de premsa, la presentació del Festival Acústica, la presentació de la signatura del conveni de cessió temporal gratuïta d'ús de 107 desfibriladors a la Policia de la Generalitat de la Regió Policial de Girona i com a mitjans de comunicació entrevista amb el president de Lead to Change. Com a personal eventual, en compliment del que disposa l'article 104 bis de la llei 7/85 de 2 d'abril, reguladora de les bases de règim local, s'informa al ple que el nombre de llocs de treball reservats a personal eventual de la Diputació de Girona 30 de juny de 2018 és de 25 places, de les quals no n'hi ha cap de vacant. Entraríem ja a el que fa referència als assumptes de les comissions informatives. Començaríem per la Comissió de Promoció Econòmica, que presideix el vicepresident Miquel Noguer, amb el punt 6, que és l'aprovació d'un encàrrec de gestió. Senyor Noguer. Gràcies, senyor president. Bon dia a tothom. El primer punt de la comissió i sisè del ple seria l'aprovació d'un encàrrec de gestió per atendre una contractació pública del Consorci de la Costa Brava. Com saben, el Consorci de la Costa Brava és una entitat en la qual hi participen els 27 ajuntaments de la Costa Brava més la Diputació de Girona, i el qual diguem, en el perímetre econòmic seria o ja intervé la Diputació de Girona o s'acumula la Diputació de Girona, i per tant aquí en aquest cas ens demanen
que poguessin fer unes bases de contractació i aquí seria el conveni per fer les esmentades bases. Gràcies, senyor Noguer. Intervencions, senyor Solelles. Sí, sobre aquest punt nosaltres anunciem que hi votarem a favor perquè de fet aquest tipus d'implicació per part de la Diputació en el que és el dia a dia, la gestió i el control del Consorci de la Costa Brava ens sembla que és una praxis que nosaltres hem vingut reivindicant en els últims anys. De fet, quan hem parlat del Consorci de la Costa Brava en aquest ple sovint se'ns ha presentat la Diputació com un ens més dels 27 que formen el Consorci, com si no fóssim igual que, per entendre'ns, un ajuntament qualsevol del municipi de la costa que estigui dins el Consorci. Ara, la veritat, per això avui veiem que no és ben bé així, perquè ja ens dediquem també, doncs, perquè el Consorci no té recursos per fer-ho, ajudar a fer aquestes bases. Bé, nosaltres el que sempre hem dit és que creiem que la Diputació tenia unes obligacions com a soci, jo diria, encara que no sigui el terme legal correcte, prioritari o que lidera el Consorci, tindria unes obligacions que per nosaltres no ha estat exercint tal com ens hauria agradat en la història d'aquest Consorci, que és de més control i més transparència, més explicació en els municipis i en els ciutadans de què està fent exactament aquest Consorci, de com es gasten els diners i, sobretot, que algun dia poguéssim tenir en aquest plenari el debat polític que convindria sobre si creiem que el Consorci ha estat permanentment gestionat a través de concursos públics que van a parar normalment a les mateixes empreses, empreses que han estat relacionades amb la màfia de l'aigua arreu del país durant molts anys, o, pel contrari, si hauríem de tendir a un model de gestió directa de l'aigua també a través del Consorci i de la implicació que pogués tenir la Diputació i els municipis. Aquest és un debat que a nosaltres ens agradaria tenir, que l'hem vingut reclamant, que de moment no s'ha tingut, que com que sabem que hi haurà canvis en la presidència, hi haurà oportunitats per canviar polítiques, esperem, a partir d'ara, i que es pugui tenir en compte, doncs, l'opinió d'aquest grup en aquest àmbit. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Solelles. Senyor Noguer. Gràcies, senyor president. Senyor Solelles, en tot cas, aquesta pregunta jo crec que li vaig contestar també a la comissió informativa i no li contestaré diferent, en el sentit de que la Diputació de Girona és un més dels 27, l'única cosa que és veritat que hi ha un element diferenciador que es ostenta la presidència, en aquest cas presidència delegada, i les secretaries i les intervencions del Consorci són les secretaries i les intervencions de la Diputació de Girona. Si aquest és un fet diferencial, com a fet diferencial es podria entrar en la valoració, no en quant al ser soci o no, sinó aquest seria el fet diferenciador. És veritat que hi ha un altre element que ha canviat, que és l'adscripció a la Diputació de Girona a l'entrar a l'Arsal. És a dir, que els comptes del Consorci sí que consoliden amb el nostre pressupost, a efectes de donar-ne compte i a efectes de perímetre, res més que això. Però, i en aquest cas el que provem avui, ja sé que la pregunta que fa vostè no es diferencia de lo d'avui, en el sentit que diu és bo, com fem a tots els ajuntaments i tots els organismes dependents també en part de la Diputació, el fet que se'ls pugui ajudar a l'hora de redactar unes bases. Això crec que tots hi estem d'acord, i vostè també. Però més enllà d'això, és a dir, el que es fa en el Consorci, hi ha un plenari que són precisament tots els que integren el Consorci, tots els ajuntaments, per tant, el que s'està fent en el Consorci ho saben precisament, no és un tema de transparència, és que ho saben els que estan en el plenari, que són els 27 membres del Consorci. I el que es gasta o es gasta en el Consorci, precisament també són els 27 membres, tots els que en formen part del que hi ha en el Consorci econòmicament i del que es produeix la despesa. Per tant, a partir d'aquí, jo crec que aquest problema no hi seria. No? I per tant, la Diputació té la responsabilitat que té, no en té més. I aquest tema econòmic no hi seria si no hagués entrat en vigor l'Arsal. I és això, jo crec que el que li vaig contestar la setmana passada i el que li puc contestar avui. No? Gràcies, senyor. Gràcies, senyor Noguer. Per tant, senyor secretari, tots a favor del punt 6è. El punt 7è és l'aprovació inicial d'un expedient de suplement de crèdit, senyor Noguer. Sí, gràcies, president. En tot cas, aquest és un expedient de vies verdes, que també, doncs, a dintre el perímetre de com a Diputació ho hem d'aprovar-ho, que seria, doncs, 254.000 euros que eren de romanents de l'any anterior,
que es puguin aplicar doncs, també manteniment d'infraestructures, difusió, adquisició de mobiliari, vies i senyals i inversions gestionades per altres ens pel mateix import. Gràcies, senyor Noguer. Intervencions sobre aquest punt? No n'hi ha, per tant s'aprova, senyor secretari. El punt 8è és una modificació de la relació de llocs de treball i de plantilla 2018. Senyor Noguer. Gràcies, president. En tot cas, aquí hi ha una modificació de la relació de llocs de treball perquè hi haurà una jubilació amb el tema de biblioteques i, per tant, la creació d'aquesta plaça amb anterioritat perquè es pugui cobrir. Però, a part d'això, hi ha una sèrie de caps de negociat en el qual el que es fa és qüestions de cèntims, no? També regularitzar-les amb el còmput general doncs, de l'anualitat. No? I per tant és veritat que hi ha molts punts de només de cèntims i en tot cas la creació d'aquesta plaça que quedarà vacant. Gràcies, president. Moltes gràcies, senyor Noguer. Intervencions, senyor Salellas. Sí, en aquest punt ja ho vaig expressar també en la comissió informativa de la setmana passada, que nosaltres no enteníem que són dos punts substancialment diferents que se'ns posen a votació en un mateix punt, de tal manera que se'ns enganya una mica el que estem votant, perquè estem votant dues coses molt diferents. Una cosa és, com bé explicar el senyor Noguer, el tema de la plaça per les biblioteques, i l'altra, la validació en petits canvis d'un model, no?, de relació de llocs de treball que s'ha anat construint al llarg de la història i que ara doncs, vostès han d'acabar de fer uns canvis concrets de complements específics i tot això, i ens demanen que ho validem al mateix temps. Per nosaltres són dos elements diferenciats. Estem d'acord en el tema de les biblioteques, amb l'altre, per la història i per tot plegat, doncs, no compartim com s'ha desenvolupat, i per tant això ens porta avui a decidir que el que farem serà una abstenció en aquest punt. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Senyor Preses. Gràcies, president. Simplement per anunciar que el grup d'Esquerra, igual com vam fer amb la relació de llocs de treball, ens abstindrem en aquesta proposta. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Preses. Per tant, senyor secretari, procedirem a la votació. Abstencions? No. Vots en contra? Vots a favor? Tres, 17 i 18 vots favorables i 9 abstencions. S'aprova aquest punt. Passaríem al punt 9, que és la ratificació de l'acord de dissolució i liquidació del Consorci Local i Comarcal de Comunicació. Senyor Noguer. Sí, gràcies, senyor president. Espero que aquest sigui l'últim acord que hagin de prendre respecte a aquest Consorci Local i Comarcal, que saben que jo els he demanat dues vegades d'aprovació, precisament de vegades ampliació de crèdit, tot i que per la seva dissolució, i això era de 3 diputacions, que al final quedàvem dues, i ara al final doncs, hi ha la dissolució, i en aquest cas seria ratificar l'acord de dissolució i liquidació del Consorci Local i Comarcal de Comunicació adoptat en la sessió del seu Consell General data 5 de desembre de l'any passat. Moltes gràcies, senyor Noguer. Intervencions, senyor Salellas. Sí, moltes gràcies. Bé, nosaltres ja hem expressat aquest punt més d'una vegada, que ens agradaria que hi hagués amb aquest tancament una valoració pública i política de què ha significat aquest organisme, perquè ens trobem que a vegades se'ns porten tancaments d'organismes aquí que nosaltres ni tan sols hi hem participat per la curta trajectòria que tenim en la institució. Jo no dic vostè, senyor Noguer, però en tot cas el seu partit sí. El seu partit sí, i el seu partit ha governat, com d'altres dels que estan aquí, i per tant, en algun moment, algú deu haver participat i deu haver fet algun tipus d'acció dins aquests organismes. Si tanquem un organisme, no seria el més lògic fer una valoració de què ha servit tot això durant aquest temps i fer-ho públic, de que mira, es va fer aquesta aposta per això, això, això i això, ha sigut útil per això, això, això i això? No. Em sembla que aquest tipus de manera de fer dignificaria bastant la política institucional, que sovint ens dediquem a fer i desfer sense fer valoracions de fons sobre els projectes en què ens impliquem o no ens impliquem. A nosaltres ens agradaria que això s'agafés com una costum política i que es pogués portar a la pràctica, que evidentment doncs, si això no s'està utilitzant ara, que s'acabi plegant veles i traient, doncs, fent desaparèixer aquest organisme, ens sembla totalment lògic. Ara bé, també ens agradaria que tot plegat anés acompanyat d'una mica de profunditat política i no simplement de gestions administratives. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Senyor Noguer.
Gràcies, president. Puc estar d'acord en que el que avui portem precisament és una dissolució, no? Dissolució que, per altra banda, crec que hem valorat tots positivament al llarg d'aquests anys que s'ha fet això. Evidentment que a partir d'aquí haurem de fer una valoració i per tant la farem i quan la tinguem, doncs en tot cas ja els explicarem, eh? Però en tot cas també ens interessarà a nosaltres aquest tema, no? Gràcies, senyor Noguer. Per tant, s'hem de votar? No, no cal. Per tant, per unanimitat, el punt 10 és l'acceptació de la delegació acordada de diversos ens. Senyor Noguer. Sí, gràcies. En tot cas, és l'acceptació de la delegació acordada per diversos ens en determinats ingressos de dret públic a favor de la Diputació. En aquest cas hi ha l'Ajuntament de Besalú, la gestió i recaptació en període voluntari de l'impost de vehicles, de les plusvàlues i la taxa d'escombraries, l'Ajuntament de Viladrau, els expedients sancionadors d'infraccions de normativa de trànsit i Portbou, tots els expedients, diversos expedients sancionadors. Gràcies, senyor Noguer. Alguna intervenció? No, per tant s'aprova per unanimitat. Entraríem en el punt de la Comissió de Territori del senyor diputat, senyor Costabella, amb l'acceptació de l'encàrrec de gestió i aprovació del conveni amb l'Ajuntament de Fontanals de Cerdanya per la contractació agregada de la millora de l'eficiència energètica. Senyor Costabella. Sí, gràcies, senyor president. Bé, això és un conveni d'encàrrec de gestió de l'Ajuntament de Fontanals per la licitació de la contractació i renovació, juntament amb la gestió de l'alumnat públic, per un import de sortida de 208.518,33 i es fa mitjançant doncs, l'assistència del projecte Bienergy. Gràcies. Gràcies, senyor Costabella. Intervencions sobre aquest punt? No n'hi ha, per tant s'aprova, senyor secretari. Passaríem al punt 12, l'aprovació definitiva del projecte constructiu d'obres del condicionament d'un tram de la carretera GB-5041 de Molins fins al pont de la Muga. Ens el presentarà el diputat senyor Carles Álvarez. Moltes gràcies, senyor president. Bé, aquest projecte que ha estat aprovat inicialment en la sessió plenària del mes d'abril, del 17 d'abril, i ha estat exposat al públic durant 30 dies, el qual durant aquest temps no hi ha hagut cap al·legació. Per tant, el que es proposa és aprovar definitivament el projecte constructiu d'obres de condicionament de la carretera GB-5041 que va de Pont de Molins fins al Pont de la Muga. En total és 1,5 km aproximadament d'arranjament de la carretera i amb un pressupost de 978.607,04. En segon lloc seria declarar l'urgència de l'ocupació dels terrenys afectats, aprovar inicialment la relació concreta i individualitzada de cada propietari afectat amb els metres que se li ha feta i comunicar-lo a l'Ajuntament de Pont de Molins i també a la sessió d'expropiació de la Diputació per poder iniciar l'expropiació forçosa i també publicar-lo al DOC i al BOC. Moltes gràcies, senyor Álvarez. Intervencions sobre aquest punt? No n'hi ha, per tant, senyor secretari, s'aprova per unanimitat. Mocions d'urgència no n'hi ha. Punt 14, pregs i preguntes. Senyor Salellas. M'agradaria preguntar només sobre voltant d'un tema i sobre si hi ha voluntat política per part d'aquest equip de govern de la Diputació o no hi és, en un tema que per nosaltres, el nostre grup, ens preocupa molt, que és el tema de l'urbanització de la cala de Cala Aigua Freda. I no només aquest cas, sinó que segons ens han arribat i estem nosaltres doncs, xifrant, hi ha diversos casos de possibles urbanitzacions que afectarien de forma greu el que és el litoral de la Costa Brava. Nosaltres entenem que hi hauria d'haver un treball polític institucional perquè es pogués doncs, evitar tota aquesta destrossa mediambiental en la nostra demarcació i per tant doncs, d'alguna manera m'agradaria saber l'opinió del president i saber si d'algun tipus de manera el govern de la Diputació pensa fer gestions per intentar aquests projectes que van lligats a l'especulació urbanística i a l'estrossa del litoral gironí puguin ser aturats el més aviat possible. Gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Bé, referent a aquest tema, buscant un paral·lelisme amb algun tema concret que ens ha tocat fer aquesta legislatura, doncs d'alguna acció de caire municipal, però que té una transcendència en el que és l'àmbit
de la pròpia competència del municipi i que té una singularitat i alhora un tractament mediàtic important. Jo el que sí li avanço és que estem disposats a parlar amb l'Ajuntament afectat, amb els veïns i veïnes afectats, amb les plataformes que hi pugui haver-hi, de la mateixa manera que s'ha pogut fer en altres casos. Avui, per exemple, hem tingut coneixement de la resolució de la Generalitat en el sentit doncs, de no estar d'acord amb el que era l'aprovació del ramal de Santa Coloma de la Mat. Aquí recordarem que vam aprovar una moció en aquest sentit, igual que vam fer molts ajuntaments. Jo ho explico una mica perquè aquest tema doncs, que vostè ens posa sobre la taula l'estudiarem, el vetllarem, en parlarem una mica tots i veurem fins on es pot arribar, tant el compromís hi és. Algun prec, alguna pregunta més? No? Doncs bé, arribat a aquest punt i ja fora del que és pròpiament l'ordre del dia, ara acabem de celebrar una junta de portaveus per parlar una mica del devenir dels propers dies en aquesta institució. És evident que per lo que ha anat sortint als mitjans i per lo que jo he comunicat personalment en els senyors i senyores diputats i diputades i per lo que està passant a hores d'ara en el govern de la Generalitat, doncs amb un servidor li varen oferir la possibilitat de ser delegat del govern a Girona, cosa que vaig acceptar i que avui en Consell de Govern s'ha acordat el meu nomenament. Altra cosa és que els timings de l'administració tots els coneixeu i ara en roda de premsa la consellera portaveu en donarà compte, si espero, i dijous es publicarà en el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, cosa que acredita ja que un pot començar a exercir com a delegat. En aquesta línia, i per no esperar més temps fins a dijous, jo he proposat en la Junta de Portaveus que avui jo pogués fer el comiat i les intervencions dels grups. Així s'ha acceptat i així ho farem, però amb el condicional de si acaba sortint bé tot això, que segur que sortirà, però com que darrerament al país passen coses, doncs a vegades fins i tot de caire esotèric, que no acabés passant alguna cosa de darrera hora i que el comiat d'avui l'haguessin de posposar per uns altres dies, però no ho crec, la cosa està encarada i jo el que faré és una intervenció final una vegada tots els grups hagin pogut intervenir i començarem primer per al grup d'independents de la Selva, la senyora Gisela Saladic té la paraula. Moltes gràcies, president, bon dia a tothom. Bé, nosaltres només unes paraules d'agraïment, sempre per la seva bona disposició que ens ha demostrat col·laborant i posant-se a la nostra disposició en tot allò que hem necessitat i sempre hem sumat esforços, hem construït ponts d'entesa i ens ha ajudat a portar endavant la nostra tasca comuna i conjunta per servir els ciutadans de la millor manera que podem entre tots i sempre des d'una postura d'inclusió i d'apropament. Moltes gràcies, president, i li desitgem molta sort i molts encerts en la seva nova tasca. Moltes gràcies, senyora Gisela. Ja m'hi referiré després, ho faré amb una conjunta. Senyor Lluc Salellas, per part de la candidatura d'Unitat Popular. Sí, moltes gràcies. Com bé sabreu tots i totes els que sou aquí, nosaltres vam ser l'únic grup que vam votar en contra de la presidència de Pere Vila ara fa 3 anys. La resta de grups hi van votar a favor i per tant va ser un clam molt majoritari que l'opció doncs, que tu presidissis la Diputació doncs, era la que tirés endavant. Tot i això nosaltres pensàvem que hi podia o hi havíem de treballar per un model que fos diferent el que presentava el partit de Convergència i Unió en aquell moment, PDeCAT posteriorment, i en això hem centrat doncs, aquests 3 anys de feina. Hem de dir, però en primer lloc, que si volem destacar, i ho volem fer, un aspecte positiu de la presidència
de Pere Vila durant aquests 3 anys és sens dubte el to i el diàleg que sempre has volgut mantenir amb tots els grups, o com a mínim segur amb el grup que jo represento, que és el de la candidatura d'Unitat Popular, més enllà de les discrepàncies o dels moments en què uns i altres hem pogut criticar-nos. Més enllà de les crítiques, és cert que sempre doncs, has tingut el telèfon a punt, el despatx obert i tots els mecanismes perquè poguessin parlar si hi havia qualsevol dubte, i això és d'agrair. Hauria de ser la normalitat política en el nostre país, però no sempre ho és. I per tant, com que no sempre ho és, encara hem d'agrair quan algú actua en aquest sentit. Una cosa diferent, més enllà de la relació personal i de diàleg, és les decisions polítiques o el programa polític que has aplicat com a president de la Diputació. En aquest sentit, nosaltres el que hem vist, és cert, és una evolució respecte al que hi havia hagut en anys anteriors per part de la mateixa formació política, però ens sembla que han sigut essencialment polítiques de maquillatge de qüestions que hi havia hagut anteriorment, i en algun cas fins i tot hem discrepat profundament, com és el fet d'haver tret el que és el Departament d'Acció Social de dins de la Diputació per portar-lo a sumar. 3 anys després encara no tenim dades de per què a sumar, a sumar i està acabant, però abans ha sigut DipSalut. A sumar, de moment ja he posat el peu, però volia dir DipSalut, per ser rigorós, DipSalut. 3 anys després encara ningú ens ha portat dades de per què això ha sigut una bona decisió, i de fet DipSalut el que ens estem trobant és que estan carregant coses a habitatge de la Diputació, i per tant resulta que hi ha polítiques socials que les estem tornant a fer des de la Diputació perquè ja és on hi ha els recursos i on es poden fer millor. Però més enllà d'això, nosaltres el que ens hem trobat és que els pressupostos i en general les polítiques que s'han desenvolupat amb la presidència de Pere Vila han mantingut tant els privilegis que discutíem abans com les prioritzacions, per exemple en l'àmbit del turisme, que és un tema que nosaltres, veient totes les prioritats en l'àmbit de l'ecologia, de l'educació, dels àmbits dels temes socials, haguéssim volgut que revertissin molt més. Hem trobat a faltar-hi això essencialment quan parlàvem de pressupostos i de propostes polítiques. Però segurament on més hem discrepat i on podríem fer la crítica més dura és en la transparència, perquè Pere Vila com a president va arribar a portar als jutjats a decisions que prenia l'òrgan de la Generalitat dedicat a la transparència, un òrgan que ara com a delegat del govern confio que hi confiïs més, que és la GAIP, en què ens donava la raó per poder accedir a la informació dins de la Diputació. Com que no estaven d'acord en que poguéssim accedir a informació que ens tocava per llei, ho van portar als jutjats. Aquesta voluntat directa de no treballar per la transparència és segurament la crítica més profunda que li podem fer, perquè diu molt poc que en un organisme que és especialment opac per la poca relació que té amb la ciutadania en el seu dia a dia, a sobre ens dediquem a posar pals a les rodes en aquells grups que estan demanant i preguntant temes que es porten a ple o que no es porten a ple. També hem trobat a faltar un element més de valentia en l'àmbit republicà o de l'alliberament nacional. És cert que hem tingut debats, que hem aprovat mocions, però ens hauria agradat que com a president de la Diputació tingués un lideratge més clar i més nítid en aquest sentit. I com li deia abans, hi ha 2 àmbits que són el de l'educació o el del medi ambient, que creiem que hi ha molt de camp per treballar des de la Diputació i que malauradament estem estancats a on érem. Dit això, algunes coses positives i algunes de negatives del seu mandat, sí que volem evidentment desitjar-li el millor per al seu futur, el millor en la seva tasca com a delegat de la Generalitat a les comarques gironines, tot esperant que aquesta funció de delegat serveixi també en aquest moment per poder impulsar el que és una República Catalana social, ambientalment justa i amb igualtat de gènere, com som uns quants que ens agradaria que passés. Gràcies, i com es diu ara, que ja ho diu massa gent, però ho diu tothom, sorts i encerts. Moltes gràcies, senyor Salellas. També m'hi referiré a la part final. Per part del Partit Socialista, el senyor Juli Fernández. Moltes gràcies, president. Bé, avui ens anuncies un tema que ja havíem parlat alguna vegada, que semblava doncs, que era d'una manera imminent, doncs la teva renúncia com a president
per assolir un nou repte polític i personal, un repte de delegat del govern en un moment complicat i difícil, però que el nostre grup pensa que el teu tarannà, la teva experiència, pot ajudar molt a, i sobretot, buscar aquestes eines de col·laboració i cooperació amb la resta d'administracions, perquè entenc que el que toca ara, el moment que estem vivint difícil, és buscar aquestes línies de ponts entre les diferents administracions. I per això pensem que, el nostre grup pensa que és un encert. Jo no entraré ara en fer una valoració política sobre el mandat que has tingut aquests 3 anys, que hem pogut compartir, sobre el que és el dia a dia de la política. Sí que penso que en aquests 3 anys hem pogut compartir moltes coses. Hem buscat sempre, per part teva i del teu govern, sempre buscat el consens, el diàleg, l'acord, i això ha fet que el nostre grup doncs hagi votat moltes coses per una conjunta, sobretot els pressupostos. No? Per què hem fet això? Perquè entenem que aquesta institució és una institució que ha de donar servei a tots els municipis de la província, municipis governats per diferents colors, i a vegades doncs, també està bé que les formacions polítiques que tenim vocació de governar i ser majoritàries busquem aquest tipus de ponts i acords. Per això el nostre grup pensa que en aquests moments doncs, el govern de la Generalitat encerta amb la teva persona en buscar aquest nomenament. I ja dic, perquè crec que en aquests moments el que toca a les institucions és sobretot buscar aquest to, aquest trenar, aquest consens, i també la teva experiència s'hi ajudarà. Per tant, no tenim gaire res més a dir-te, simplement doncs desitjar-te doncs, també que en aquesta nova etapa tinguis sort, que aprofitis la teva experiència, que aprofitis la teva forma de fer política buscant consensos sempre, que ja sabem tots plegats que no sempre es fa gust tot de tothom, és obvi, perquè governar vol dir també prendre decisions, i quan visites un ajuntament vol dir que t'exposes, que te demani moltes coses i puguis dir, escolti, doncs no te puc fer res o només te puc fer una quarta part del que em demanes, però crec que la gent agraeix moltíssim que els hi pugui dir les coses si realment es poden fer o no es poden fer. Per tant, el nostre grup desitja això, doncs que tinguis encert en aquesta nova etapa, i perquè toca el nostre grup, el PSC, tant aquí com a tot arreu, doncs tindràs la col·laboració i mà estesa per ajudar. Moltes gràcies, senyor Fernández. També m'hi referiré a la part final. Per part del grup d'Esquerra Republicana, el senyor Pau Preses. Gràcies, president. Bon dia. Primer de tot, desitjar-li sort i encerts en aquesta nova etapa que iniciarà, esperem que en breu. Com hem dit sempre, tenim diferències importants i creiem diferències de model en quant a la gestió d'aquesta doncs, institució, i això ho hem expressat diverses vegades en aquest ple, però sí que és veritat que al llarg d'aquesta legislatura també hem pogut arribar a acords i enteses que crec que han sigut importants i que s'han traduït en millores importants per al conjunt de ciutadans de la demarcació de Girona, i també amb les polítiques en què això s'ha acabat traduint. Simplement encoratjar-lo a seguir treballant pels ciutadans de les comarques gironines, i esperem i li demanem que ho faci amb sensibilitat social, que ho faci amb vocació de servei, que ho faci amb vocació també de ser transparent, amb diàleg i també compromís amb la construcció de la República Catalana. En aquest sentit, també emplaçar doncs, el relleu de la presidència de la Diputació també a seure's a parlar el més aviat possible, mà estesa per tal també doncs, de començar aquest diàleg amb qui hagi de prendre aquest relleu, i simplement desitjar-li moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Preses. M'hi referiré a la part final. Té la paraula en nom del grup de govern el senyor Albert Piñeira. Bé, moltíssimes gràcies a tots i a totes. President, felicitats en primer lloc, perquè sempre vull exercir com a delegat del govern del país, en un moment tan transcendent i significatiu del país. Pensem que és no només ha de ser un honor, sinó també una responsabilitat, i com han dit tots els que ens han precedit, sort i encerts. Dèiem el dia del ple de Constitució, es parlava d'actitud de mà estesa, diàleg i consens, els altres grups també ho han remarcat, es parlava de poder arribar a grans acords en benefici de la nostra demarcació, que ja ha sigut, i es parlava de molta feina i poc soroll, reduïm-ho per estabilitat, que penso que és el que ha estat aquesta legislatura, i on hem tingut una actitud de col·laboració, tots plegats, que tu l'has encapçalat amb els ajuntaments, amb els consells, amb els agents del territori. Avui els ajuntaments reben més diners, avui el fons de cooperació és més gran, avui la Diputació té una situació econòmica molt més sanejada, avui tenim noves àrees que s'han pogut impulsar,
i tot això ha estat sota la teva presidència. Per tant, sàpigues que per nosaltres, els teus companys, per tots els diputats i diputades del grup de govern, ha estat un honor tenir-te com a president, que estem molt contents tant a nivell professional com personal per la teva nova responsabilitat, que et trobarem a faltar, que estem convençuts que el president que vindrà també ho farà molt bé, i per tant també ja ens avancem i li desitgem tota la sort i encerts del món, però sobretot això, que com et deia, ha sigut en nom de tots els companys un honor tenir-te com a president, i sobretot no només pel fons sinó per les formes, que són molt importants en política, i el tarannà, la manera de fer, és una gran part també del que després s'acaba aconseguint. O sigui que moltes gràcies per tot. Moltes gràcies, senyor Piñeira. Doncs bé, una vegada tots els representants, portaveus, que heu pogut doncs, explicar, i cosa que agraeixo tot el que heu dit sobre la meva presidència d'aquests 3 anys, jo les meves primeres paraules, i evidentment quan prengui possessió del càrrec en els propers dies m'hi referiré, i és allà on jo he de significar-me, però jo vull que siguin per ressaltar el meu compromís, ha estat aquí i també serà com a delegat del govern, per el plen assoliment de la llibertat del país i de la República Catalana. Jo crec que això ja centra molt el que és aquest govern que presideix la Generalitat, un govern, com tots sabeu, juntament amb els companys d'Esquerra, i que tenim la prioritat molt clara. Per altra banda, jo em vull referir a tot el que heu expressat, que us ho agraeixo de tot cor. Per segona vegada me'n vaig abans d'hora de la Diputació, i a vegades la dita diu no n'hi ha 2 sense 3. Jo això ja ho descarto absolutament, perquè tots sabeu que la meva trajectòria al món municipal acabarà al final d'aquesta legislatura, per tant és un impossible que jo torni a seure'm en aquest plenari. Però per altra banda, jo he estat immensament feliç, i no sé si en política aquesta és una expressió que s'ajusta una mica a la realitat, o si fins i tot el ciutadà l'espera, no? Però el meu sentiment és d'agraïment a tots i cadascú, del primer al darrer, diputats i diputades, alguns companys que al llarg d'aquesta legislatura ja no estan aquí entre nosaltres perquè han assolit altres responsabilitats, avui també vull tenir-hi un record. Per tots i cadascú dels treballadors i treballadores, que sou centenars, aquesta és una casa molt gran i que jo sempre he tingut un tracte exquisit de tots ells. Alguns m'han posat a prova, no ho negaré, també aquesta casa té això, i això qualsevol relació humana i feina sabeu que ho comporta. Però jo també avui estic molt content, perquè aquesta casa sí que és cert que ha viscut sempre amb una crítica constant, ha viscut sempre amb un punt de vista objectiu o subjectiu, però sempre de foscor, de no gaire entesa, de què s'hi feia ben bé la Diputació, se'ns ha qüestionat fins i tot si nosaltres només repartim diners. Bé, nosaltres vam presentar un programa de govern que hem intentat anar-lo complint. Sabeu que a vegades els programes de govern és difícil per les circumstàncies i també per les prioritats, però avui no toca desgranar tot el que hem fet. Això els companys dels mitjans de comunicació i els portaveus ja ho sabeu, ja ho podeu avançar, ja ho podeu dir. Avui jo prenc un altre camí, un camí que em va costar decidir-me una vegada fet l'oferiment per part de qui li tocava fer, però que el faig convençut, conscient de les implicacions que conté i de les responsabilitats, però orgullós d'haver format part d'aquesta casa per segona vegada i haver pogut ser president. Aquesta alta distinció va ser gràcies a que tots em vareu aixoplugar per poder-ho fer, malgrat que recordareu que fa 3 anys el dia abans va ser una mica caòtic, i això ja ho vam explicar en el seu moment, i que fins al darrer moment no es va acabar de perfilar qui seria el president o presidenta d'aquesta institució. Però jo estic satisfet de la feina feta, evidentment les notes no les he de posar jo, això ho deixo doncs, per als que en sabeu, però en especial satisfet de la relació que hem cultivat amb la Gisela durant 3 anys de col·laboració estreta, franca, sempre siguent propositiva les aportacions que feia
la Gisela com a portaveu i el grup, i perdona que t'atutegi, però així us sento un bon dia com el d'avui. Conscients també de la vostra importància com a grup de la Diputació i també desitjar-vos tots els èxits que segur que tindreu en el futur com a feina troncal que necessitarem tots fer per al país i també per la demarcació i per la Diputació. Per tant, amiga Gisela, moltes gràcies. M'enduc una amiga i això sempre és important en política. També un agraïment a en Lluc Salelles, perdona també Lluc que et tutegi. La gent hauria de saber que tu i jo hem tingut una relació personal molt més fluida de lo que alguns es poden arribar a pensar. Personalment, cap queixa. Tu ja ho saps que he intentat sempre explicar-te les coses que crec que els grups havíeu de saber. Sempre he trobat una bona reciprocitat amb les coses que heu plantejat. És veritat que tenim punts de vista molt diferents i jo m'apuntava i recordava que quan vas entrar vas dir que, diguem-ne, que tot estava mal fet o que no es feia bé. Jo m'he apuntat quatre coses, clar, si del tot hem passat a quatre coses dolentes, que segurament són moltes més, alguna cosa hem fet bé, però l'hem fet a tots, perquè al final la política la fem entre tots. Aquesta legislatura no era senzilla per tot el que ens ha passat, veritat, però jo estic molt content del paper que heu jugat, el vostre partit o candidatura, el que has jugat tu personalment. Jo personalment no et coneixia, però crec que hem cultivat una amistat que pot tenir traslació, perquè és veritat que les relacions humanes hi són, i això, malgrat que la gent es pensi que tot el dia estem a Mata de Goi, no és ben bé així, i les coses tenen el seu context. I me'n vaig content d'aquesta amistat i que segur que col·laborarem en el futur, i t'agraeixo la feina que has fet durant aquests 3 anys en el bé de la societat i de la Diputació, i espero que tinguis tan bona sintonia amb el nou president, que segur que la tindreu, i com que m'he endut algun elogi estic content, perquè només se'ls enduia en Fermí de part teva, doncs avui també m'he endut algun elogi de part d'en Lluc Salelles, i això sempre és important. Per tant, Lluc, moltes gràcies i bona feina, que segur que la faràs. Per part del grup socialista, i vull parlar de tots tres, perquè tots tres teniu unes responsabilitats municipals molt importants, fa molts anys que ens coneixem, molts, amb la Consol havien compartit presidència en el Consell Comarcal, i això doncs no s'oblida, però sempre hem tingut bona predisposició. És veritat que l'etapa que ens ha tocat viure, el vostre partit ha pres camins diferents als que hem pres la majoria de grups que formem part de la Diputació, però sempre heu intentat explicar els posicionaments malgrat les tensions que hi ha hagut, i això també diu molt de les vostres persones, que teniu aquesta filosofia de vida que també us ajuda en el vostre dia a dia polític. Jo també estic molt content, heu participat activament de tot el que fa referència a la Diputació, alguns ja hi portàveu experiència, per tant sabeu com funciona, i tampoc em vull oblidar de tota la gent que us ha precedit, que han estat molts, però que també han sigut el Partit Socialista un partit importantíssim en aquesta casa durant molts anys, juntament amb Esquerra, i va presidir la Diputació, i això també vol dir que vau tenir responsabilitats de govern. En la meva nova responsabilitat, sabeu, com a alcaldes i alcaldesses o regidors, que també tindreu les portes obertes, no en tants recursos, això ja ho aviso, però en tot cas sabeu que hem fet plegats la feina que ens han encomanat. Evidentment, posar les notes no està al nostre abast, però us agraeixo la predisposició i l'enteresa que heu tingut en aquests 3 anys, que pel Partit Socialista no ha estat fàcil i que de ben segur us ha curtit com a persones i com a ciutadans. Moltes gràcies a tots tres. Els companys d'Esquerra, que sou molts, i també ho vull fer en plural, malgrat que sabeu que les relacions són més directes amb en Pau, amb en Lluís, abans amb el David, però tracte exquisit, un tracte que us honora molt. Ara estarem un govern amb vosaltres, cosa que no vam poder certificar aquí, malgrat que ho teníem prou avançat aquí la Diputació,
però jo estic segur que farem molt bona feina. L'heu feta, us agraeixo les teves paraules, Pau, cap a la meva persona i cap a la institució. Vosaltres vareu tenir la presidència d'aquesta casa i sabeu a vegades el complicat que té aquesta casa i el tractament que s'hi posa i la crítica que s'hi fa. Vosaltres heu estat, malgrat no haver-ho concretat, un soci fidel, heu participat de la gran majoria de decisions i jo us ho vull agrair a tots perquè tots sou excel·lents representants municipals i excel·lents diputats i això també diu molt de vosaltres i estic segur que continuarem treballant conjuntament i aquesta casa continuareu deixant petjada que de ben segur aquesta casa agrairà. Per tant, moltes gràcies a tots els companys del grup d'Esquerra. Del meu grup, primer us vull agrair que en el seu moment, i ho vau fer tots, o pràcticament tots, però vareu votar-me, però el meu grup partíem ja amb els 14 vots favorables. Hi han companys i companyes que avui ja no estan entre nosaltres, que durant 3 anys doncs, hi han canvis, i jo també us vull agrair aquesta facilitat que m'heu donat per poder exercir de president. Teníem uns reptes a assolir, teníem una feina a fer, l'hem mirat de fer amb alguns errors, això és cert, però l'ésser humà a vegades comet errors, però sempre ho hem intentat fer amb una cosa que en política no està de rabiosa actualitat, però que a mi m'agrada per treballar, que és aplicar el sentit comú. A vegades ens embardissem en segons quines coses i la vida a vegades és més senzilla, no? I que a la política si apliqui el sentit comú ajuda molt, i això ho hem intentat fer des d'un punt de vista racional però també operatiu. Quan no et compliques la vida les coses tenen més fluïdesa i acaben sortint. També és evident que hem tingut una connexió especial. Jo he intentat tractar tothom per igual i tots m'heu tractat per igual a mi sense fer distincions, malgrat que hi ha 3 vicepresidents que són amb els que jo tinc més relació diària, que també vull agrair en Fermí, en l'Albert i en Miquel, perquè no ha estat senzill, són 3 anys plens d'esdeveniments, han passat moltes coses al país, la Diputació ha mirat de ser protagonista, però amb els nostres errors i encerts crec humilment que hem fet la nostra feina. Em vull referir a la part final amb el que pressuposem tots que serà el meu substitut, en Miquel Noguer, que en els propers dies ja s'assenyalarà dia i hora per fer el ple de votació del nou president. En Miquel ha estat un vicepresident molt lleial, molt amic, ha entès les coses. Som 2 persones absolutament diferents i això, malgrat que els ulls també ho veuen, amb els caràcters, amb la manera de ser, amb la manera d'entendre la política, però això ho hem posat al servei d'aquesta institució i tenir aquesta dualitat de pensament també ens ha ajudat i jo, Miquel, t'ho vull agrair perquè hem acabat siguent molt i molt amics i això fa que en política també sigui un plus afegit i per descomptat que en tindràs a la teva disposició quan siguis president d'aquesta magnífica institució pel que calgui i també et desitjaré en el seu moment tots els encerts que pertoquen per ser president de la Diputació de Girona. També un agraïment a tots els treballadors i encarnats doncs, en la figura del secretari, la interventora, tots els comandaments, els caps de negociat, els caps de servei que ens acompanyeu i els que ens seguiu per streaming i els que esteu a la casa, tota la gent de presidència, que sou molts, sobretot amb la Dolors, que és la meva secretària, i que sap i ha patit tot el que han estat aquests 3 anys. Moltes gràcies, Dolors. A tots en general, els companys de la premsa, per el tractament exquisit, espero que també la crònica de demà sigui exquisita, espero, perquè no és senzill, veritat, a vegades la relació entre una institució com aquesta i la premsa, la veritat que cap queixa, al contrari, tot alabances a la feina i el respecte que ens hem tingut mútuament. Sabem que a vegades us hem emprenyat més del que tocava, a vegades us hem amagat alguna informació, a vegades no he tingut la resposta quan tocava, però això és com ha anat i jo ho poso dintre del sac aquest dels errors que un espera no cometre però que a vegades el dia a dia
no li porten cap altre camí, no? I finalment també a tots els organismes, demà tindré l'ocasió de parlar amb tots els treballadors i treballadores d'aquesta institució i m'acomiadaré formalment de tots ells, però tots els organismes, que són molts, que fan una feina tenaç i eficaç perquè Comarques Gironines tingui aquesta grandesa que crec, i humilment ho crec, que la té, perquè nosaltres som un territori excepcional, amb gent excepcional, que som enveja mundial, i ara direu, carai, com es passa, però us asseguro que representant la Costa Brava, el Pirineu de Girona, Comarques Gironines arreu del món, us ben asseguro que som enveja, i això diu molt de tots plegats. També amb els nostres encerts i els nostres errors, perquè no tot ho fem bé a Comarques Gironines, per descomptat, però en general la gent traça un camí de no retorn, que és d'èxit, de contribució, d'estar a l'avantguarda i defensa millors persones i millors ciutadans. I també a tot el grup d'assessors que han treballat per tots els grups, això també avui vull tenir un record per ells, perquè aquesta legislatura han fet molt bona feina. Quan tu t'acomiades no saps si parles de tothom i si algú doncs, no se sent representat, diguem-ne que també tinc un record per ell, per això és inevitable que a vegades et deixes algun concret, però jo volia acabar donant les gràcies a tots, de tot cor, segona vegada que me'n vaig i ho faig amb el sentiment de tristor, però també d'alegria, perquè treballaré per al país i això per a algú que es dedica a la política és el més gran encert que pot tenir, poder treballar per al teu país, aconseguir la independència i la república, i que crec que me n'he anat tan bé que em permetreu tornar a entrar quan torni i si més no em podreu saludar, que això en política també és important, que puguis sortir dels llocs sense que et fotin fora. Moltes gràcies a tots. Bé, dimarts 24 de juliol, dimarts vinent, a les 12, es farà un ple de presa de raó de la meva renúncia, en el qual jo ja no podré assistir per ja estar treballant, si tot va bé, de moment encara no està confirmat del tot, però si tot va bé, estar treballant per al govern. Dimarts 31 de juliol, a les 12, hi hauria el ple d'elecció i presa de possessió del nou president. Per tant, recapitulem, dimarts vinent 24 a les 12, presa de raó de la renúncia del president, dimarts 31 de juliol a les 12, elecció i presa de possessió del nou president, dimarts 7 d'agost a les 12, el ple ordinari del mes d'agost i també el ple de cartipàs. Aquestes són les tres dates que en els diputats com diputades s'ha de tenir present i també la gent que ens acompanya i sense més s'aixeca la sessió. Molt bon dia a tothom. Uf, jo el 24 no sé com ho farem, si hi ha Santa... 24 Santa Cristina, estem tots a Lloret.